Molt bones. Avui començaré parlant de la cervesa Moritz. Sembla ser que hi ha una mena de campanya contra la cervesa Moritz. Pel que he llegit a internet, es veu que des de l'ABC, etc., estan fent una campanya contra els propietaris de Moritz perquè l'etiqueta porta en català, porta el nom de cervesa en català. Bé, arrel d'això doncs us poso una mica d'informació. Com sempre, el link. Vale. El nacionalisme espanyol ha desfermat una guerra contra l'empresa Moritz per haver donat suport a la Plataforma per la Llengua, entitat que ha elaborat un informe sobre la situació de l'etiquetatge de les cerveses. En aquest informe es diu que les cerveses etiquetades en català han experimentat un fort increment, passant de només 3 productes l'any 2001 a 36 cerveses a l'actualitat. Bla bla bla, pam pam pam. Però hi ha contrastos. Mentre Adam ha passat a etiquetar en català el 60% dels seus productes, l'empresa Sant Miguel es nega a utilitzar aquesta llengua, malgrat que, si més no, té 3 bones raons per fer-ho. Una, perquè etiqueta en més d'una vintena de llengües; 2, perquè inclou 15 llengües en una mateixa etiqueta; i 3, perquè és una empresa catalana que respecta mercats molt més petits com el danès o el finès. Allà on va, triomfa, diu el seu eslògan. Però és mentida. A Catalunya són milers les persones que han deixat de consumir i que amb bon criteri s'ha passat a Moritz. Borratxeres catalanes! Lliures! Borratxeres en català. Bé, podeu seguir llegint, que és un text molt llarg. Aquí posaré el post. Bé, què penso jo de tot això? Jo penso que els catalans estem sols al món. No hi ha més catalans que els països catalans i Andorra. Però llevat d'això, no n'hi ha més gent. Llavors, penso que en lloc de queixar-nos tant del que ens fan i ens estan fent, que sens dubte és terrible, i tots recordem com a la dictadura no es podia parlar el català, com els pares, com la generació anterior a la meva, no saben escriure el català, no saben ni les coses més bàsiques. Doncs tots ho recordem això, doncs el que jo dic és: comprem productes en català. Hi ha 2 cerveses, una etiquetada en català i una en castellà. Compraré la en català. La veritat és que ja que he llogat la resposta de la família cervesera, que ha fet una nota pública en què surten al pas contra campanya i proclamen el profund compromís amb Catalunya des de 1856. Per això donem suport, en la mesura de les nostres possibilitats, a diverses iniciatives adreçades a la normalització de l'ús del català i a la cultura catalana. Molt bé, a partir d'ara tindreu un client. Culpa de la meva panxa és la vostra. A més diu, com els fabricants afirmen, Moritz etiqueta en català perquè és l'idioma propi del país en el qual té l'origen, la seu social i el 100% del mercat. Visca Catalunya! Això ho he dit jo, Per si no els coneixeu, també us vull presentar a la gent de Catalunya Acció. Us posaré el pòster. És un pòster molt maco perquè posen les dates i les nacions que s'han convertit en estat o que han assolit el seu estat propi durant el segle XX. És increïble el número de nacions que han assolit un estat propi en Europa durant aquest segle XX passat. És a dir,
que es deixin de tonteries, que ningú menteixi ni vinguin amb hòsties. Com diuen ells, la propera nació, el proper estat a Europa, Catalunya. I ara us penjo un vídeo sense desperdici de l'Artur Mas de CiU, de la manifestació del dissabte passat. Som una nació! Som una nació! Som una nació! Federalisme! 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 Dignitat nacional! Dignitat nacional! Dignitat nacional! Independència! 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 Catalunya! Catalunya! Que caurà. Però mai van poder conquerir la llibertat. Us heu fixat que això de Convergència i Unió, la part d'Unió cada cop sembla més que sigui unionista? Un anillo para poseerlos a todos y encerrarlos en las tinieblas. Buenas, soy un cliente ahora en identidad anónima. Soy del Principado de Cataluña y jefe de la organización Ejércit del Fénix EDF. Les pido que traduzcan la web y etiqueten sus productos al catalán. Es cuestión de igualdad de derechos. Por favor, respeten a nuestra nación. Queremos productos en catalán en todos los países catalanes. Confío en que estudiarán la respuesta. Espero una respuesta diciéndome si sí o si no. Si no recibo nada antes del día 1 de octubre de 2004, me pensaré que pasan de mí. Entonces no les pediré otra vez a las buenas. Le vendrá a pedir que lo traduzcan toda mi organización y no creo que muy simpáticamente. Espero que hablando nos entenderemos. Espero respuesta. Respétenos, por favor. Adiós. El dia 24 de setembre de 2004 vaig enviar un correu electrònic a una empresa, 3 empreses, demanant l'etiquetatge en català. Una d'elles em va denunciar el dia 29, quan la Guàrdia Civil ja m'havia començat a investigar i ja m'havia localitzat. El dia 30 de setembre van venir a casa meva més de 20 guàrdies civils de la brigada antiterrorista i m'estaven acusant de terrorisme. Necessitem un estat propi. Fins que no tinguem un estat propi no seran lliures.